La Generalitat impulsa un pla per als pròxims 5 anys per millorar les competències digitals d'alumnes i professors i estendre una xarxa de centres connectats digitalment. L'objectiu és que tot l'alumnat sigui digitalment competent en acabar l'ensenyament obligatori i situar Catalunya com a país capdavanter en l'ús de la tecnologia. El Pla d'Educació Digital s'adreça a gairebé 800.000 alumnes, més de 100.000 professors i més de 3.200 centres educatius. D'aquesta manera es vol implantar l'ús generalitzat de la tecnologia en l'ensenyament per garantir l'èxit escolar i social de l'alumnat de Catalunya. La idea és que la tecnologia mai sigui esclavitzadora, mai suposi una escletxa. No, aquesta escletxa digital que tant se'n parla tot això ha de reduir-se i això només es pot reduir des de l'escola, no? Oferint doncs, igualtat d'oportunitats, oferint igual d'accés i sobretot capacitant aquests nens i nenes amb habilitats per tota la vida que els puguin servir doncs, per desenvolupar-se en tot allò que facin en el futur. El pla que s'ha presentat aquest dimarts al Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica s'estructura en 6 eixos que s'articulen al voltant de 18 objectius específics que es concreten en 42 línies d'acció i 91 actuacions. I tot per aconseguir que en acabar el quart d'ESO els alumnes comptin amb la competència digital assolida i acreditada. Per això també s'oferirà formació a diferents nivells a tot el personal docent i es finalitzarà la connectivitat entre centres educatius digitalitzats. Segons el Departament, aquest pla digital és un projecte d'equitat per a la igualtat d'oportunitats de tothom en un futur tecnificat. La Unió Europea calcula que en el futur 9 de cada 10 treballs requerirà competències digitals.